I a la senyora Oriols se li hauria de caure la cara de vergonya publicar una imatge a les seves xarxes socials de temporeres d'Andalusia dient que estan cobrant subsidis de la Generalitat. Vergonya, senyora Oriols, vergonya. Vostè sí que se n'hauria de dar vergonya, senyora Najat, de normalitzar la misogínia i el fonamentalisme islàmic dins aquesta cambra. D'això sí que se n'hauria de dar vergonya. El nostre codi de conducta i el nostre reglament, el codi de conducta és molt clar a l'hora de no imputar actuacions que tenen caràcter inadequat, il·legal, delictiu. I, per tant, aquesta ha sigut una apel·lació rellevant en aquest sentit. I, per altra banda, tampoc no es pot ofendre una altra diputada, un altre membre de la cambra. I, per tant, en aquests moments em toca cridar l'atenció. Insisteixo, quan nosaltres aprovem el Codi de Conducta que estableix que no hi pot haver aquest tipus d'intervencions, hem de ser extraordinàriament rigorosos i extraordinàriament contundents. Dit això, hi ha algun altre grup parlamentari que vulgui intervenir? Sí. El president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana vol intervenir. Sí, president. No ha estat una apel·lació, ha estat un insult directe i un atac a la dignitat d'una diputada d'aquesta cambra. I, per tant, exigim rectificació immediata i empara a la mesa del Parlament. Moltes gràcies. La senyora Oriols demana la paraula. Sí, per al·lusions, simplement documentar, perquè hi tinguin accés, que hi ha exmusulmanes europees que afirmen que el vel islàmic és el símbol o la bandera del fonamentalisme islàmic. Per tant, cenyint-me a aquestes lectures, em veig amb cor de poder-ho expressar dins aquesta cambra. És una opinió tan legítima com qualsevol altra i si vostè és tan amatent a les ofenses que s'emet des d'aquest cantó, agrairia que també fos amatent a les ofenses que s'emeten des de l'altre cantó, perquè jo n'he patit unes quantes i no li he vist tanta diligència, la veritat. Li han demanat que pogués retirar la intervenció que ha fet anteriorment. Jo torno a insistir quin és el plantejament que ha establert la mesa d'aquest Parlament, que és quan hi ha aquestes intervencions, tal com va quedar palès en l'anterior ple, hi ha la Comissió de l'Estatut dels Diputats, que és qui ha de poder analitzar amb posterioritat aquesta mena d'intervencions. De fet, aquesta mateixa setmana, tots els portaveus i els presidents dels grups parlamentaris han rebut una comunicació de la mesa obrint aquest mecanisme de treball. Queda reflectida la intervenció del president del grup d'Esquerra Republicana, queda reflectida la intervenció de la presidenta del grup mixt. A partir d'aquí, aquest Parlament té els mecanismes per poder actuar en conseqüència en els termes que ha establert la mesa.